Pensaves marxar a estudiar, treballar o fer un voluntariat a l'estranger, però la Covid-19 t'ha desbaratat els plans? Tens ganes d'agafar la maleta i engegar el teu viatge, però no saps per on començar? A les assessories de mobilitat internacional del Baix Llobregat et donarem un cop de mà per reprendre el teu projecte de forma segura. T'informarem de manera actualitzada sobre beques, programes i oportunitats. T'orientarem per utilitzar les eines existents i preparar la documentació necessària. I t'acompanyarem en la recerca del projecte que més s'adeqüi als teus interessos i inquietuds. Busca al Baix Llobregat la teva assessoria de mobilitat internacional de referència i contacta-hi per rebre assessorament gratuït. Del Baix Llobregat al món.